coses. Vens des de la Vall d'Aran. Sí. Estàs indignat amb ella. Sí, bueno, amb ella i amb bastanta part de Catalunya. Explica-ho. Pues a mi no em sembla normal que des de Catalunya tinguin que decidir si l'Osada està a la Vall d'Aran o no. Des de Catalunya, tu on estàs? A Marte? Jo sóc aranès. Igual que a vostè li moleste que des de Madrid decideixin per vostè, perquè té una identitat pròpia, que és la catalana, la meva és l'aranesa. Que tinc una llengua, una identitat i una cultura diferent a la catalana. Si estàs en una televisió estrangera, diguem-ne. No, però si vostè va a Madrid és estrangera. Bueno, jo no estic, diguem-ne, a la televisió meva. Si vostè va a Madrid a Televisió Espanyola, és estrangera? Home, no estic a la meva nació, sí. Pues jo tampoc ara a la meva. A vostè no està a la seva nació, aquí? No, la meva és aquella que surt... Doncs aleshores les ajudes públiques i tot allò que puguin tenir, tampoc no ho replantejarem. Un moment, un moment. És igual, és que si el debat és aquest... És que estic esparverat. Si el debat és aquest, tu t'esparveres aviat. No, no, estic esparverat per la teva resposta. Quina? El que tu reclames per tu negues a un altre. Sí, és el més graciós. Perdona, perdona. Els catalans poden reclamar... M'estàs dient que la Vall d'Aran és una nació? No, jo no t'estic dient això. Igual que la catalana. Jo no t'estic dient això. Jo t'estic dient que tu negues a un altre a aspirar el que tu aspires. No, no, el que passa és que... Els aranesos aspirem el mateix que els catalans. Doncs no acabo d'entendre el que deia el síndic ahir. L'únic que volem és el respecte que demanen els catalans a Madrid.